L'Artemis 2 acaba de tornar a la Lluna, però encara ens queden molts temes per desgranar. Avui, el menjar. Tornar a la Lluna no és trivial. Per preparar l'allunatge cal molt més que comprovar tots els sistemes en òrbita. Perquè te'n facis una idea, les missions tripulades engloben temes que van molt més enllà de la tecnologia. I els factors humans són un repte afegit. Cal garantir que els dissenys i les operacions consideren les capacitats, les limitacions i el comportament humà. No només per millorar el rendiment de la tripulació, sinó per garantir la seva seguretat i l'èxit de la missió. Així que per una missió tripulada de 10 dies com l'Artemis 2, el menjar és crucial. El menú de l'Artemis 2 és el resultat de dècades d'avenços en tecnologia alimentària espacial. Està dissenyat per adaptar diferents requisits: valor nutricional, seguretat alimentària i adaptar-se als gustos de la tripulació, perquè no es tracta només d'alimentar el cos, sinó també de gaudir. Tot això, a més, en una cabina compacta, on l'espai és molt reduït, cada gram compta i l'energia disponible és molt reduïda. Sense anar més lluny, no hi ha nevera, ni opcions de repostatge en òrbita, ni s'hi pot portar menjar fresc. Per això, el menjar s'ha de conservar durant molt de temps i ha de ser fàcil d'emmagatzemar, preparar i consumir en microgravetat. Per aconseguir-ho, s'utilitzen tecnologies de conservació que redueixen o eliminen els microorganismes. Són aliments irradiats, rehidratables o termoestabilitzats, que, a més, són fàcils de preparar sense interrompre les tasques de la tripulació. Se'n diuen llestos per consumir. Per preparar-los, la nau Orió disposa d'un dispensador d'aigua potable per rehidratar els aliments i d'un escalfador compacte de la mida d'un maletí. Però hi ha un detall clau. Durant el llançament i l'aterratge no es poden utilitzar. Ara bé, per anar a Mart i establir-hi bases humanes cal anar un pas més enllà. Ens calen aliments amb dates de caducitat molt més llargues i hem de ser capaços de cultivar menjar a l'espai, perquè el viatge a Mart dura entre 6 i 9 mesos. I sobre això encara ens queden molts temes per desgranar.